Des de la regidoria de serveis urbans estem modificant el que és el mobiliari urbà. S'han instal·lat en aquests moments 10 maceteros de formigó, un macetero modern. En concret s'han instal·lat en el que és la plaça de cartonatges, que és on ens trobem, i també en la plaça de la Generalitat. Anem a continuar en aquests canvis de mobiliari urbà perquè el nostre poble, la nostra Alzira, té que ser una ciutat moderna, una ciutat amable i una ciutat en què, on no se puguen plantar arbres, com és el cas d'esta avinguda de José Gorovich en esta part en la que estem, pues bueno, pues els maceteros també els han inventat per a que decoren i per a que se puguen plantar arbres. En concret han sigut cocoteros, l'espècie de vegetal que hem plantat així, uns arbres decoratius, uns arbres que van a donar-li molt més vida a aquesta plaça de cartonatges que per les vesprades pues, és un goig veure tots els xiquets que se concentren en esta plaça per a jugar i divertir-se.